A la Lliga Iberdrola, la Barca de Menorca es prepara per sumar la segona victòria al curs, que seria la primera davant la seva afició. L'equip de Pep Llorenç juga demà a partir de les 7 i arriba amb la inèrcia guanyadora després d'haver debutat amb triomf a la pista del Madrid Chamberí. El tècnic ciutadellenc, que tindrà totes les jugadores disponibles, qualifica l'Aro Rioja de rival directe. És equip motivat, amb ganes de seguir en la bona línia que van començar a Madrid, i jo crec que un partit bastant important per nosaltres, perquè, bueno, segona jornada, rival directe dins els objectius de la temporada, i per tant, una primera prova cap a l'escaló on podem estar, no?